La Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida, amb la col·laboració dels municipis de la comarca, han organitzat la 10a edició del senderisme a la Vall d'Albaida. Aquest cap de setmana descobrirem les serres que envolten Beniatjar i Quatretonda. Dissabte, dia 16 de setembre, Beniatjar, l'Ombria de l'Ombria, 6 quilòmetres, 2 hores, dificultat mitja, eixida des de l'Ajuntament de Beniatjar. Diumenge, dia 17 de setembre, Quatretonda, ruta Els Emboscats i l'últim herbolari, 8 quilòmetres, 3 hores, dificultat mitja, eixida des del poliesportiu. Inscripcions fins el dijous anterior a la ruta a través del formulari online. Les rutes començaran a les 9 hores des del punt acordat. Tota la informació del programa i les bases de participació les trobaràs en www.valldalbaida.com. Organitza Departament de Turisme de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida. Col·laboren ajuntaments de la Vall d'Albaida i centres excursionistes. Compta amb el finançament del Pla de Competitivitat Turístic impulsat per l'Agència Valenciana de Turisme, el Patronat Provincial València Turisme i la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida. Per a més informació, www.valldalbaida.com. La Vall d'Albaida, experiència interior.